Un home de cognom Sadich, que no era de Suma Càrcer, havia comprovat que durant el primer mes de matrimoni és la lluna de mel i el segon la lluna de fel. Així que, després de separar-se d'Assora, que tampoc era de Suma Càrcer, es dedicà a l'estudi de la natura i es va retirar a la Sudantella, molt a prop d'on està el local que tenen els piragüistes. Un dia, passejant per una jopera a vora del riu Xúquer, va veure un grup de persones que venien corrent cap a ell. «Escolte», preguntà qui anava davant, «no ha vist el gos de la meua ama?» «És una gossa, no és un gos», va dir tot segur Sadich. «Teniu raó, és una gossa». «És una gossa molt xicoteta», afegí Sadich. «Ha tingut gosseig fa poc i coixeja de la pota esquerra». «Aleshores l'ha vist, no?», digueren al mateix temps diverses persones. «Doncs no», respondé el Sadich. «En la meua vida l'he vista». No es quedaren convençuts, però pensaren que era millor no discutir i anar a denunciar-lo directament al quartelillo de la Guàrdia Civil que hi ha a càrcer. A les poques hores es personà una parella de la Benemèrita a cavall, van agafar-se a Sadich i se l'emportaren al poble veí. La justícia va actuar de forma diligent, com té per costum en certes ocasions, i Sadich no tingué més remei que pagar una bona multa. Però, quan eixia per la porta del jutjat, vingué la tia Ramona amb la gossa que estava en sa casa d'autoconvidada. El braç legislatiu i el braç executor no tingueren més remei que rebaixar-li la sanció a Sadich, confirmant, però, que havia mentit. Aleshores, Sadich, que continuava sense ser de Suma Càrcer, es va dir: «Venerables amics, jo no coneixia aquesta gossa, però vaig veure les seues petjades i vaig deduir que era menuda i acabava de parir. A més, els sols lleugers i llargs impresos a la terra entre les seues petjades corresponien a uns pits que s'arrossegaven per terra. Altres petjades continues a l'esquerra demostraven que anava coixa». Tots quedaren admirats i li perdonaven la multa. Tanmateix, Sadich, que mai fou de Suma Càrcer, comprovà com de perillós pot resultar pensar massa. A sovint és causa de preocupació i impotència comprovar que sempre pateix la persona que es comporta de forma lògica. Però no hem d'oblidar que sempre guanya el bo i perd el roí, com a les pel·lícules. I si no és així, millor ens anirà si ho pensem i som optimistes. Potser Sadich ja ha comentat al final de la història una bona reflexió i, per tant, sobren paraules. I si en faltava alguna, com diu Forges, pense, doncs, moleste. Algú creu que no? A ben segur que totes i tots tenim alguna història real sobre el tema.